El convent de les Germanes Trinitàries de Sant Jaume ha passat a mans de l'Ajuntament per a la rehabilitació i gestió de l'espai. L'edifici va servir d'escola, però també de casa per a les Trinitàries durant 70 anys. Per allà han passat moltes generacions de veïns i és un dels immobles emblemàtics del municipi. Ara les germanes han cedit l'espai a l'Ajuntament perquè ho pugui fer servir com a espai social i retornar així al poble un lloc al qual tenen tanta estima. L'entrega del convent Jonathan Fariñas va ser fa uns dies en un acte en el qual van ser protagonistes l'emotivitat i els records dels veïns. Hola, Biel, molt bona tarda. Va ser molt emblemàtica i va ser molt emocionant aquesta entrega de part del convent per part de les Germanes Trinitàries a l'Ajuntament. I una de les que estava més emocionada i que va parlar des del cor va ser la pròpia alcaldessa, que vas estudiar ahir. Primer, conta'ns què heu fet, perquè és una donació de les germanes al poble per retornar una mica el que el poble les va donar a elles. Sí, una mica així. No és ben bé així, perquè en realitat el poble no és el que va crear, el que va construir el convent. Va ser una donació per una banda dels terrenys de la senyora Sisqueta, la dona del doctor Canicio. Ells van donar els terrenys i després va vindre la senyora Montserrat de Sentmenat, que ella va dir que aquí ens feia falta un col·legi, un convent per a les noies i per als nens més petits, i va tindre la gran idea de dir, pues, jo donaré per a fer un convent. Això farà ara l'any que ve 80 anys, que va passar, i la veritat és que no ens podíem arribar a imaginar mai de la vida la riquesa cultural que això va portar per al nostre poble de Sant Jaume. I ara, després de tant de temps, clar, les monges, les trinitàries aquí ja no podien estar, elles ja estan entre Barcelona i Mallorca, el convent ja teníem una sessió feta d'anys, una part és del centre de dia, l'altra està de Càritas, però va arribar un moment en què el convent necessitava una remodelació profunda i bueno, per això van pactar en les monges. A més, és un edifici, dius, l'any que ve, el 2024, 80 anys, va ser escola, ha sigut també la seu de les germanes. El que dius, no? Aquest tresor una mica que va donar tot això i sobretot que moltes generacions, com la teua, no? Com la vostra, va estudiar allí. Sí, sí, i tant, claro que sí. Allí ja et dic que van començar les noies a anar allí al col·legi i allí va ser, pues, un punt de cultura de diversos temes, que bueno, t'ho explicarà el regidor de cultura això. Més que res és que les monges van ser conscients de que l'Ajuntament necessitava tindre la propietat per a poder invertir i poder demanar ajuts, sobretot poder-lo inscriure en un bé d'interès cultural per a poder així rebre les subvencions que poguéssim. I a partir d'aquí, negociant amb elles, que va ser molt fàcil perquè ens ho han posat, la veritat és que molt fàcil, molt agraïts, van dir que sí, que teníem raó nosaltres i que ens ho donaven per a això, per a poder demanar els ajuts necessaris. Moltes gràcies, alcaldessa. Anem a parlar ara, com bé dies, de la part cultural. Josep, primer, importantíssim, no? La petjada cultural que ha deixat aquest convent a Sant Jaume en aquests quasi 80 anys. Sí, bueno, el ser un edifici, volgués o no, que molta gent del poble s'ha format allí i ha estudiat allí, és un edifici que culturalment té molt de significat, no? Allí van sortir el Tempo Teatre, que avui en dia encara segueix sent una entitat del nostre poble que col·labora en tot i té una espenta cultural brutal. I també es feien diferents activitats en les germanes que culturalment van crear un referent al municipi i que avui en dia, pues, cal remarcar-ho. Les germanes que van potenciar la cultura de Sant Jaume, però ara el que volen és que el seu legat sigui un espai social, no? I en això esteu, perquè per una banda el convent està al centre de dia, per l'altra estava Càritas, el que voleu és ampliar aquesta part social. Sí, se va fer l'acord de que si passava a ser de l'Ajuntament, socialment seria un punt de referència, perquè el que no volem és lucrar-nos d'allò, ni molt menys, sinó que volem que sigui per a tothom com ha estat sent fins ara. Moltíssimes gràcies. No estem al convent perquè la gent dirà que està reformat, no? Això és l'Ajuntament, però com vam vindre la setmana passada dimecres ja vam dir que la cobertura de Sant Jaume fallava. De fet, ara estan parlant l'alcaldessa que ja estan ficant fil a l'agulla en aquest tema i dic que aquest espai se rehabilitarà i la idea és que l'any que ve, en este 80 aniversari, obriu portes amb tot això, amb tot un espai cultural i per a la ciutadania de Sant Jaume d'Enveja.